Ja s'han obert les inscripcions per a la 19a edició del concurs de cant autors d'Horta-Guinardó, que se celebrarà el cap de setmana del 14 al 16 de juny. La inscripció es pot fer fins al 30 d'abril via internet o de forma presencial al Centre Cívic Matas i Ramis, qui és qui organitza el concurs. Els concursants han de presentar tres temes propis i poden anar acompanyats d'un màxim de dos músics. El que es busca doncs, és qualitat artística, però també un element molt important que és la presència escènica. O sigui, tu pots tenir una veu molt interessant, molt maca, però no saber defensar la teva proposta en condicions en un directe, i això també és una cosa que és important. Un jurat previ format per l'organització i persones de l'àmbit musical seleccionarà un màxim de 20 propostes per participar a les semifinals del concurs. A la darrera edició es van presentar 150 artistes. Com a novetat, enguany la final se celebrarà a la plaça d'Eivissa en comptes de fer-se a la plaça de Santes Creus com fins ara. Es donaran 2.400 euros en premis i la programació en diferents circuits musicals. Sí.